Enguany es complixen 750 anys de la mort del rei Jaume I, que va morir amb 68 anys i va accedir al tron abans de saber escriure i va canviar el mapa, les lleis i la nostra història. Clar, perquè va ser un regnat llarguíssim de 63 anys, llarg per aquella època i llarg per avui en dia també, regnar 63 anys. I llarg per a esta. Exacte. I per a parlar d'este aniversari hem convidat al nostre historiador de capçalera, Aurelià Lairón. Bona vesprada, com estàs? Molt bé, bona vesprada, agraït com sempre. Benvingut una volta més. Moltes gràcies. Anem a parlar del rei Jaume I i jo tinc una pregunta amb què m'agradaria començar, que és: els valencians i les valencianes hem edulcorat la figura del rei Jaume I? Evidentment, Jaume I és el rei per excel·lència dels valencians i és un rei que sempre està d'actualitat. És el fundador del Regne de València, ens incorpora a la civilització cristiana occidental i això significa que és el rei per antonomàsia, el nostre rei. Probablement el rei valencià, després de Jaume I, l'altre rei valencià que podem considerar els valencians també molt nostre, puga ser Alfons V, Alfons el Magnànim, però Jaume I és el rei per antonomàsia dels valencians. Però tenim una visió edulcorada? Sí, la tenim i moltes vegades no és objectiva perquè el rei, en tant en quant que era una persona humana, pues tenia, com tots els humans, les seues virtuts i els seus defectes. Quines virtuts tenia? En tenia moltes. I quins defectes tenia? Pues en tenia també uns quants. Aurelià, ara ens contes això com és. Preguntar és sovint la millor manera de trobar històries que valen la pena. Això com és? Un podcast de Susa Pérez i Àngel Hernández. Aurelià, aleshores, tenim el rei Jaume I, que és un rei, podem dir que tan sanguinari com els reis de la seva època? No tant. No tant, menys del que es diu. Sí. No sé, compten moltes batalles, moltes guerres i no n'hi ha que anar tan lluny. De fet, Jaume I intenta la majoria de les voltes conquerir les ciutats i les viles a través de capitulacions. Intenta fer valdre la diplomàcia, intenta avenir-se amb els caps de l'aljama de molts pobles i moltes ciutats per tal de que no n'hi hagi derramament de sang. I el rei en aquest sentit és un monarca, pues, com te diria jo, és un monarca que està pel pactisme, que està per la pau. Intenta, però això és un mite realment? No, això és la realitat. Jo, per exemple, te puc parlar en concret del que jo me conec, que és el que més he treballat, que és la història del meu poble, d'Alzira, on pràcticament acaba els seus dies en Alzira, en l'any 1276, en el mes de juliol. I el rei, quan conquereix la vila musulmana d'Al-Jazirat, en l'any 1242, el que fa és pactar. En qui? En les autoritats musulmanes de la vila, per tal de que no es produeixi vessament de sang. Clar, però... I això que fan al Alzira ho fa de normal en la pràctica totalitat, en la majoria de les poblacions valencianes de l'època. I això sembla com molt modern, no? Evidentment. Però de fet, també és veritat que en algunes ocasions no se n'ixen la seua i no té més motius, no té més ocasions que guerrejar. I aleshores és quan se produeixen aquestes coses. Clar, clar, el pacte és jo vinc ací, vinc a conquerir, si vosaltres no esteu d'acord, ja sap. Evidentment, però si el rei és un rei cristià i se predica la germanor, pues ell sap que sap que sembla així. El gat té 4 pates, no en té 5. I així no estem descobrint res. Al rei tampoc li interessa perdre homes. Els homes que venen en ell, després el rei d'alguna forma els té que pagar. Com els paga? Es paga a través de, quan va conquerint, va donant-los també propietats. Cases, forns, terres. Al rei no li interessa que el seu exèrcit sigui un exèrcit reduït. No li interessa que moguin els seus homes, tampoc. I les condicions d'aixòs pactes? Les condicions de vegades se complixen i de vegades no.
Estem parlant de la vida real, del que passa avui en dia. Avui se fan pactes i quan tu veu que el pacte que s'ha signat, que s'ha firmat, després no es complís, doncs ve la rebotar. Estem veient en la política actual, i no tenim per què parlar de la política actual, perquè estem parlant de la política del segle XIII, per això dic que no se va inventar res. Aleshores, quan el rei havia firmat unes capitulacions, per exemple, el de respectar les propietats dels musulmans, el de respectar el que els musulmans pogueren practicar la seva religió en les seues mesquites, i veuen aquests musulmans que els nous pobladors de les poblacions no estan complint-ho, acudixen al rei, i el rei té que dictar normes de convivència per tal de que la seva paraula no quedi en entredit. I què passa quan els musulmans acudixen al rei per a dir escolta, això que ens havia dit i això que ens havia promès no s'està complint? El rei intenta ser un rei just, un home de paraula. I en aquest sentit, estos dies estava llegint jo, per exemple, el llibre de la saviesa que diuen de Jaume I, que tindrien que parlar molt d'ell, d'una edició que va fer en el seu dia el Consejo Superior d'Investigacions Científiques, estic parlant de l'any 49, si mal no recorde. I el rei depèn molt dels filòsofs i dels historiadors clàssics. I en aquest llibre de la saviesa n'hi ha unes frases magnífiques i jo vull pensar que el rei fa que se recopilen totes aquestes frases perquè ell també intenta aplicar-les després. És a dir, el rei, que comença pràcticament en 5 anys ja a ser una persona, estava evidentment aconsellat per la gent de la cort, que estava al seu voltant, però va prenent consciència a poc d'allò que diguem avui, de la que s'avecina. I la que s'aveïna, ja ho sabem tots, primer, si n'hi ha una reconquesta que comença primer en les Illes Balears, però després ja està en territori peninsular. Territori peninsular és València, Castelló, València, Alacant i fins i tot Múrcia. És una empresa tremenda i el rei deu d'estar ben format i deu de saber molt bé el que vol fer. Per què pren la decisió de conquerir, o un rei medieval, per què conquerís territoris? Perquè és o conquerir o que et conquerisquen? No, és una política d'expansió territorial que és d'un aquest moment, aprofitant, entre altres coses, la crisi que pateixen els musulmans, que estan dividits en els regnes de taifes. Aprofitant-se d'aquesta circumstància, el rei diu, ara és el moment, i aleshores aprofita l'ocasió. I després què fa? Pues intenta que aquestes conquestes s'assenten definitivament. A través de què? Pues això, de donar a la gent que l'ha ajudat, en el cas concret de la reconquista del Regne de València, així venen repobladors occitans, aragonesos, catalans, navarresos, castellans. I el rei, per tal de que s'assenten, es dona unes terres, es dona unes cases. Per exemple, en la Ribera, una forma d'assentar-se és, per exemple, la construcció d'un canal de reg que esdevindrà importantíssim, la Séquia Reial d'Alzira. És l'actual Séquia Reial del Xúquer. Això possibilitarà que se cultiven moltes terres i que les persones se senten, es consoliden en aquestes poblacions, perquè n'hi havia gent que sí, en principi venia, però que definitivament no s'assentava. Per tal de possibilitar aquest assentament, el rei dona propietats, però després també, per exemple, en el tema religiós, se funden monestirs en aquella època. I és una forma també, del mateix temps que s'avança en el territori, també consolidar el que és la cultura occidental, que és una cultura cristiana. Dels vençuts, què se sap? La majoria emigren, molts se'n van. Molts se'n van. Però no se'n van per gust. No se'n van per gust, evidentment. Altres s'amolden, que és el que passa sempre. S'amolden al que ve. Adaptar-se o morir. Efectivament. Però és que per això dic que no estem inventant res, que ja està tot inventat fa molts anys. Aleshores sí que és veritat que se'n van molts, altres se queden així. Recordeu-se de l'expulsió dels moriscos, que serà molts segles després, en l'any 1609. Aquestes persones són mà d'obra que bàsicament treballaran en el camp, treballaran en el comerç o treballaran en la ramaderia. La gent que es queda així es queda amb els mateixos drets que els repobladors? Van adquirint-los a poc, sí, però en principi sí, el rei és un rei just i el rei dona unes normes de govern. I aquestes normes per als valencians, ho coneixem tot, són els furs. I en els furs està establit tot allò que fa possible la convivència entre els valencians. I el rei ho té molt clar quan conquista aquestes terres i què és el que vol per aquestes terres. El rei no vol que el nou regne, el que ell ha conquerit, el regne de València, siga un apèndix ni d'Aragó ni de Catalunya.
Sí, ens dona perquè unes lleis pròpies, ens dona unes monedes pròpies, ens dona unes mesures pròpies i volen que els valencians siguem valencians. Sí, que té una concepció com més de federacions, no? Evidentment, la té, claro, clar. És, Ningú també més és que ningú, cridaner, però això. tampoc menys que ningú. En aquest sentit, la igualtat. I la motivació d'eixa configuració de regnes així confederats? Sí, perquè... la justícia, és a dir, ningú té que ser més que ningú, però més tampoc anem a ser iguals. I això tenim la Corona d'Aragó, i dins de la Corona d'Aragó, Aragó, Catalunya, el Regne de Mallorca, el Regne de València. Però no era moda no? En aquests moments. Era més centralista tota la... Sí, però n'hi ha una concepció, n'hi ha una monarquia més centralista, que és la castellana, Exacte. i n'hi ha una altra monarquia, diguem-ne, més liberal, anem a dir-ho en paraules actuals, més progressista, encara que no sigui exactament la paraula que tenim que utilitzar, s'entén. però que efectivament és així. I això és la diferència. Nosaltres som mediterranis. I la nostra història és un poc història dels perdedors. Una concepció molt moderna per a l'època, Dels però... perdedors, perquè què vam perdre nosaltres? Te referís als antics Segles pobladors? després. Segles després, Segles clar. Després ja és el poble com camina, cap a on camina, els dirigents que té i el que fa valdre el poble. Clar, al final, Jaume I conquerís un territori i Felip V va conquerir este territori també. Evidentment, una forma diferent de conquerir. Molt diferent. Però clar, això és com tot. És a dir, avui som el que som i probablement per la nostra forma de ser. Si no reivindiquem, doncs ens quedem com estem. Jo en aquest sentit admiro molt el que reivindica. Ojo, però jo tampoc vull ser més que ningú, però almenys igual sí. Però resulta que si ja comencem perquè els nostres polítics no són reivindicatius i que el que se mueve no sale en la foto, però és que estem ja parlant del segle XX o XXI i estem entrant en un terreny és complicat, és complicat. En el terreny de la política i efectivament. El llibre Així tot sempre s'ha dit que los valencianos somos muelles. No sé si ho porta el caràcter nostre i és una pena perquè així ens va tornar altra volta, i no vull parlar d'això, a que som la comunitat més mal finançada de l'estat espanyol. I això no és d'ara, ni de fa 5 anys, ni de 10, ni de 15, ni de 20, ni de 25. És que estos 30 últims anys és la comunitat més mal finançada d'Espanya. I això no és just. Però si els valencians no reivindiquem el que és just, qui ho reivindicarà per nosaltres? És falta de caràcter, al final, un poc. És falta d'autoestima. En això hi ha altres coses. És una pena, però és així. I això ho tindrem que superar, tindrem que fer alguna cosa. Si no, sempre anirem, cada volta serem més part de la cua. Serem la cua. Sí, però el cas és que hi ha polítics d'un partit i d'un altre... De tots. I la bola va rodant... I això és la desgràcia dels valencians, però és que estem parlant de política del segle XXI. Però és que el problema és dels valencians que estan en el lloc on se prenen les decisions i fan que no es prenguen decisions per a que ens evitar aquest afavorisquen problema. els valencians, efectivament. I estan a altres coses i altres interessos, perquè si no, jo no puc entendre que hi hagi dos partits majoritaris que han anat alternant-se en el govern central i van passant els anys i seguim igual. I després, els que fan de lateres, o els que en teoria apoyen perquè soc progressista, apoya així, recolze, veus que tampoc trauen res. Amb la qual cosa estem on estàvem, lamentablement. I jo volia parlar del llibre dels fets, que podríem dir que és una obra de màrqueting del rei Jaume I. El llibre dels fets és la crònica de Jaume I, on evidentment el rei se'l fica molt bé, però qui el fica molt bé? El que escriu, no l'escriu a mà el mateix rei. El rei té la seva cancelleria, té les persones que li fan la seva biografia, té els seus axiògrafs. Com s'escriu aquest llibre? I s'escriu per enaltir la figura del monarca, per a que quede per a la posteritat com el gran rei, però això ho tenen quasi tots. I tu agafes aquest llibre i com els historiadors teniu ferramentes per a dir això... Els historiadors es tenen que preguntar sempre sobre tot, fins i tot. Però teniu ferramentes per a dir això és propaganda pura i és mentida fins i tot? Si se pot comprovar, efectivament podem dir-ho. Si no, pues mos ho podem creure o no mos ho podem creure. El llibre dels fets seria el manual de resistència de Pedro Sánchez? Pues no ho sé exactament, però el llibre dels fets evidentment parla d'un rei
alt, rubio, guapo, fort. Era un home conqueridor, les dones haurien d'estar totes enamorades d'ell. Clar. Ja li diuen el conqueridor perquè també conquerís, però no sé, també per lo vist conqueria d'una altra manera. En Alzira, per exemple, en el meu poble, el rei tenia una amiga amb la qual va tindre un fill. Això ho sabia qui ho sabia. Això ho he descobert no fa massa anys un amic meu, historiador magnífic, Singolani. Stefano Maria Singolani, ho ha donat a conèixer, no ho sabíem, i una de les coses que ara jo me plantejo és... Aleshores hi ha descendents del rei Jaume en Alzira? No? Perquè el fill que va tindre d'Alzira resulta que va morir jove i anava a ser prior d'un monestir en Aragó. I al final no arriba ni a prendre possessió. Era eclesiàstic. Però fixeu-se quina cosa. Jo sempre he dit, el rei està en 1276 en Xàtiva perquè ha hagut una rebel·lió, ell intenta sofocar aquesta rebel·lió, està malaltís i entonces se'n ve cap al Alzira. I per què se'n ve cap al Alzira i no se'n va directament a València? Probablement la malaltia va fer que vingués al Alzira perquè està més prou de Xàtiva. Però en Alzira tenia un amant. Qui me diu a mi que no volia també despedir-se de la seva amant per això que estem dient del rei? Que bonico seria això, no? Això és una novel·la... Pues en Alzira xula. testa el rei i en Alzira rep l'hàbit de Sant Bernat. Sant Bernat, que era del Cister, el monestir de Poblet, actua com a panteó real dels monarques de la Corona d'Aragó. Perquè ell ja havia estat criat Evidentment per nobles i per religiosos. I per religiosos, no? Sí, en la seva cort es configura bàsicament per això, però el rei sap molt bé qui són cada un. Però per l'ordre del Cister havia estat criat ell? No, per del Cister exactament no. El Cister funda un monestir en la província de Tarragona, ben a prop de Vimbodí, que esdevé en panteó reial del Cister de la Corona d'Aragó. Ell li té un efecte concret al Cister, de la mateixa manera que Felip II, per exemple, molt posteriorment, i s'afecta el Tenes Jerònims. El Tenes Jerònims. Dius, cada monarca té una ordre preferida i... I el fill que el rei va tindre en Alzira l'encamina a la religió per a no crear una descendència, entenc jo? No, o per què? No és un fill, diguem, un fill com cal, com toca, no l'ha tingut de la reina. És un fill il·legítim. Efectivament, és un fill il·legítim. Clar, però tu imagina que un fill il·legítim va tenint descendència i això li pot complicar la vida a un rei. Tenint fills il·legítims, els fills il·legítims també estaven ben considerats en el sentit que després algo feia ell per aquests fills que havia tingut fora del matrimoni. No els deixava sense res. D'alguna manera també es beneficiava. També es beneficiava. Clar. No, per això vos dic que no s'ha inventat res, està tot inventat. Este any d'aniversari, què esperes? Què espere? Pues que se reivindiqui la figura de monarca en la part positiva que en té. El rei, d'alguna manera, pues així, fa que entrem en aquesta cultura occidental, europea, d'alguna manera. Entrem en la modernitat, de la mà del rei, no es pot parlar exactament en els termes que jo ho faig, però per a que em mantingueu, que m'esteu entenent, això ens obri un camp, un ventall de possibilitats enormes. I nosaltres, d'alguna forma, això, entrem en la modernitat, entrem en Europa a través d'aquest rei. Perquè podem concloure que el rei Jaume és el rei fundador El rei Jaume és el rei fundador del Regne de València, evidentment, això no n'hi ha cap dubte. I de la consciència valenciana. I de la consciència de valencians. Evidentment. La consciència de poble ve des del rei Jaume I. Abans no existia aquesta consciència de poble. Abans n'hi ha uns musulmans valencians que també tenen consciència de que són valencians, però en una altra religió diferent, en una altra cultura diferent, que és la musulmana. Però hi havia ja consciència de poble valencià? Hi havia valenciania. N'hi havia valencians musulmans o musulmans valencians. Clar. Jo, per exemple, torno a parlar de lo que conec del meu poble. El meu poble, en el segle XI i en el XII, tenim una sèrie de figures del període musulmans, els sirenys musulmans, en una cultura increïble. Ibn Jafacha, Ibn Namira, Ibn al-Zakak, Ibn Tumlus. Estaria parlant de musulmans que són poetes, són jurisconsults, són advocats, són metges, en una cultura magnífica. Clar, que no arriba a una terra que això era... No? Arriba a una terra on hi havia cultura, hi havia una economia, hi havia una estructura econòmica. Abans es deia Valencilla. Exacte. Valencilla és València. I Valentia ve en llatí, en romà. Fixa't, si això és una terra que ve la gent, així els acollim a tots, així són bona gent. Aure, tu has dit, hem de commemorar l'aniversari de la mort del rei Jaume I
destacant la part positiva. Sí. Però pense, no sé si estàs d'acord, no sé si esteu d'acord, que hauríem d'acostar-nos a la figura del rei Jaume I d'una forma diferent, més realista, i si hi ha una part negativa... Sí que n'hi ha. L'hem de conèixer. Clar. És que si arriba el 9 d'octubre i tots els xiquets es fan en el paper el cas del rei, les passa i la bandereta, jo, la meva opinió, edulcorem al rei Jaume I. N'hi ha que ser seriosos i n'hi ha que contar la història com és. Què significa la conquesta? Pues el que significa. I, lamentablement, què significa? Pues també n'hi ha que contar la part negativa, que n'hi ha. Ahí vaig jo. I, lamentablement, què significa la conquesta? Anem a veure. Lamentablement és l'exili. L'exili de molts, és a dir, quan se produeix la guerra civil espanyola, quan està acabant-se la guerra, què fan molts? Peguen a fugir per lo que puga passar. Pues en aquell moment, en el segle XIII, exactament igual. Per això torno a dir, no estem inventant res. Molts se'n van. On se'n van? Al nord d'Àfrica, a la zona del Marroc, a la zona d'Argèlia. Per què? Perquè els seus avantpassats havien vingut allí i se'n van altra volta a la recerca del seu origen. En una mà davant i una altra darrere, poden emportar-se no, les propietats no les podien emportar a endur. Ni les van poder vendre ni res. Evidentment. Això tot és molt senzill. Mirem-ho com ho mirem i diguem-li com li diguem. Clar, també és cert que és complicat amb la visió del segle XXI voler entendre els processos històrics del segle XIII. És molt difícil. El que passa és que sempre ens tenim que quedar en les herències bones. I què és el que hem heretat d'aquelles persones que van tindre que pegar a fugir? Moltes coses en el mateix idioma, paraules. Molts pobles valencians, les seues arrels, estan en aquests pobles que es comencen per Ben i per Alt. Tots sabem. Sí, no, la llengua està farcida. Efectivament, tot això n'hi ha que reconèixer-ho. En la gastronomia, per exemple, en dits i en fets concrets, en costums. El sistema de rec que tenim. El mateix a les sèquies. Les sèquies, ahí està. I això tot són herències positives i això ho tenim que valorar. I ho tenim que ficar damunt la taula. Damunt la taula, sí. En valor. Aure, Jaume I mor a Alzira, com ja vam parlar en l'altre episodi. El fet que un rei muiga dins del seu territori, per a la seva imatge de cara al futur, quin valor té? Perquè no és el mateix que muiga en la seva terra que muiga lluitant per ahir en altres territoris. Anem a veure. Que Jaume I morirà en Alzira, i jo sóc alzireny, no està clar. Val? Aure, com que no? No està clar. Anem a dir-ho claríssimament. Una cosa és que n'hi ha una tradició i que sempre s'ha transmès de pares a fills, que diu que Jaume I va morir en Alzira. En Alzira va testar. Forma part de la lògica que morirà en Alzira. Perquè una persona que està moribunda, que testa en Alzira, que rep els últims sacraments en Alzira, pues la lògica és que el deixarem morir en Alzira. Però no és menys cert que els últims documents que existeixen de Jaume I en la seva firma estan datats a la ciutat de València. Què significa això? Això no significa tampoc que morirà a la ciutat de València i té una explicació molt senzilla. Els documents, avui en dia, i fa 600 anys també, perquè estava a la Cancelleria Real, estan pràcticament fets a esperar a la firma del rei. La firma fins i tot pot estar ja ficada. Entonces, el que sí que diguem és, en uns camins com els que existien en aquella època, que no eren precisament autovies ni autopistes, en uns camins que eren polsosos, imagineu-vos, en una calor que feien el mes de juliol, en aquell any, com en tots els anys pel mes de juliol, de Maria Santíssima, també eren ganes de fer morir al rei en València. Però tenim que ser serios i tenim que dir les coses com són. I efectivament, ningú, des que avui vivim, estàvem allí per a poder dir que el rei va morir així o allà. I pel que tu me dius del territori, el rei morint en Alzira, moria en la corona d'Aragó. Perquè, efectivament, Alzira, el regne de València, com si haguera mort en Catalunya o en Aragó, pertanyien a la corona d'Aragó. El rei havia disposat que si moria en Alzira, el soterraren en Santa Maria d'Alzira. Si moria en València, volia ser enterrat exactament en el panteó reial de la Casa d'Aragó, del Casal d'Aragó, que era el monestir de Poblet. De fet, el rei, diuen molts, va morir quan el portaven entre Alzira i València
ben a prop del Xemesí, diuen també és del Xemesí. On està sí, la creu coberta, no? Però que també no deixa de ser una... Això ho diuen i mos riguem. Que forma part de la tradició també, no? Diuen, sempre que passes per allà, diu, així va morir, este és el punt on va morir el rei. I ens riguem. Nosaltres ho diguem perquè ens fa gràcia, perquè tal igual. I les tradicions n'hi ha que mantenir-les. Clar, perquè això també és bonic. I bueno, imaginem que el rei va morir efectivament entre Alzira i València. Va ensoterrar en la seu de València. Però després les seues despulles el va portar on ell realment volia... Que ell havia deixat dit que volia... Efectivament, que el soterraren en Santa Maria de Poblet. I allà estan les despulles del rei Jaume I. I tornant a la pregunta que et feia, ha mort en Alzira, en València o a mig camí, que seria Benifaió. Veus, per exemple. Al final va morir en la corona d'Aragó. Sí. Per a la imatge futura d'un rei, el fet que muiga en el seu territori, com afecta la seva imatge? És a dir, no és un rei que ha mort en altres territoris, que no s'ha sabut res d'ell, no. Pues ha mort així, s'ha soterrat així. És un rei de la seva terra fins al final, i el rei va morir en la seva terra i està soterrat en la seva terra, i això és important. Però per a consolidar aquesta imatge mítica que tenim del rei Jaume I, això entenc que ha ajudat. Pues probablement sí, clar que sí. Mor en València i és el rei dels valencians, independentment de que estigui soterrat en el Panteó Reial, que està en Tarragona, és el Panteó Reial dels Reis de la Corona d'Aragó. Els valencians tenim més estima al rei Jaume I que els catalans o els aragonesos o a les illes? Sí. De totes, seguríssim. Per què? Seguríssim. Perquè l'han fet el nostre rei per antonomàsia. I per què allí no l'han fet el perquè, seu rei? rei? Perquè, per exemple, Catalunya és Catalunya, Aragó és Aragó, Aragó ja té un rei. És a dir, per exemple, tu tens un rei que és Pere III de València, és segon d'Aragó. Ja n'hi ha reis en anterioritat en la corona, en Aragó, no en la corona, en Aragó. I els catalans tenen els seus senyors també, vull dir-te, però el rei per antonomàsia dels valencians i el primer efectivament, és Jaume I. És Jaume I. Ja. Per això és més nostre. Per això el fem tan nostre, és el nostre. És el nostre rei. L'any passat, el 2025, és que en Alzira passen moltes coses. Sí. La capital de la Ribera Alta passen moltes coses. I resulta que Aure també ha estat molt embolicat en un aniversari de la novel·la Entre Naranjos. Sí, aquesta novel·la famosa, cèlebre, una de les novel·les han pegat un bon per excel·lència. bot, Sí, se n'anem a l'any 1900, perquè aquesta novel·la es va editar per primera vegada en 1900. La novel·la estem parlant d'Entre Naranjos, de Vicente Blasco Ibáñez. Una novel·la que anava a titular-se en principi Amor que passa, i que va ser precisament la primera dona de Blasco, María Blasco del Cacho, la que li va donar la idea de que li canviara el títol i va passar de Amor que passa a Entre Naranjos. Pues m'agrada molt més Entre Naranjos. Amor que passa és amor que passa o amor que passa? No, amor que passa. Que amor, passa de llarg. És allò com el tren sols passa una volta, voltes dos Tolomés i si no l'agarris el perds, doncs exactament igual passa amb l'amor. Aleshores, ve l'any passat, efectivament, en el 2025, commemoràvem el 125 aniversari de l'edició d'aquesta novel·la, que d'alguna manera fica Alzira en el mapa, perquè bona part de la trama de la novel·la transcorre a Alzira. Aure, entrem en una secció que hem incorporat esta temporada, que es diu Pregunta cegues, i és una pregunta que el convidat de l'anterior episodi, de fa 2 episodis, millor dit, que li diuen Claudio Blasco, va escriure un llibre sobre una xiqueta prodigi de Benifaió, una violinista que va néixer al 1895. Sí, era el seu Helena. Una prodigiosa del violí. El cas és que va fer gires internacionals, es casa i desapareix dels escenaris, torna al seu poble, a Benifaió, i mor en 22 anys. I ella ha escrit un llibre, la veritat és que molt interessant. I li hem dit que deixe una pregunta. Així que col·loca't els auriculars, perquè aquesta és la pregunta que Claudio Blasco ha deixat al nostre convidat, Aure Lairón, sense saber que Aure Lairón era el convidat d'aquest episodi. Si te coartaren la llibertat en la feina que estàs fent, què farien? I la resposta, Aure, quina és? Jo penso que no hi ha que tallar mai les ales a ningú. Que n'hi ha que deixar que la persona siga creativa, perquè al final l'aspiració del ser humà és la felicitat i cadascú és feliç d'una manera. En aquest sentit, si aquesta persona era feliç d'aquesta manera, per què no deixar-la que fora feliç?
Per això jo estic en contra d'aquells que coarten la llibertat. I tu què faries si a tu no et deixaren fer la teua feina i la feina que tant t'apassiona? Sí, no, a mi jo ja buscaria la manera d'eixir-me'n en la meua. Pues boniquet sóc jo. No, pues escaparia, me n'aniria, ja faria jo lo possible per eixir-se'n en la meua, no té cap dubte. A veure, i ara deixa una pregunta per al pròxim convidat o convidada que no te poden dir qui és. A veure. Bé, pues, probablement per la meva de formació d'historiador. Vinga. A mi m'agrada la història i la història la fan les persones. Jo li preguntaria al convidat que em seguís camí per a ell quin és el personatge més important de la història i per què. Eixa pregunta és complicada, difícil. És difícil, jo no sabria respondre. Jo sí que sé el que respondria, però no me toca respondre a mi. Ja. No te toca respondre, però sí que podries respondre. A mi respondre. m'agradaria saber-ho. Vos ho dic a micròfon tancat. Sí? Vinga, va. Després ens ho dius. Aure Lairón, historiador, cronista oficial d'Alzira, coneixedor i fan del rei Jaume I. Moltes gràcies. Eres una persona reincident ja en este podcast. Sí. Gràcies, com sempre, a vosaltres. Molt agraït. És una història que ens encanta i tornarem a descobrir més històries que valen la pena en el pròxim episodi d'Això com és. Tornem en poder. Adéu. Adéu. Això com és? Un podcast de Susa Pérez i Àngel Hernández.